La Sala Mutualidad de Levante mostra fins al 5 de juliol l'exposició Modernisme Alcoià de Neus Bouvelda. Es tracta d'un conjunt de 50 gravats en els que representen diversos edificis i racons modernistes de la ciutat. Neus Bou és una jove artista que està a punt de finalitzar els seus estudis de Belles Arts en la Universitat de València. La seva especialitat és l'escultura i té predilecció pel dibuix. Estic especialitzada en escultura, aunque sóc una gran amant del gravat i del dibuix, perquè ja saps que els escultors sempre tenen que tindre un fundament molt fort en el dibuix, perquè és com un dibuix tridimensional. De les 50 obres, 47 estan realitzades amb la tècnica de la calcografia, mentre que els altres 3 són treballs litogràfics. La col·lecció més nombrosa la componen una sèrie de balcons modernistes diferenciats, uns d'altres per les diferents tonalitats o la incorporació de detalls que duen més enllà la tècnica del gravat. Entre les raons que han dut a Neus cap al camí de l'art estan els antecedents familiars. Ma mare és pintora, autodidacta, i durant molts anys ha creat una sèrie d'obres, sobretot a oli. I per part de mon pare, el meu avi va fundar una fundició que ara la dirigeixen mos tios i mon pare, i en la fundició sempre està rodejada d'escultors, i m'han ensenyat la seva obra i he après a amar l'art. L'acte d'inauguració ha estat introduït per l'escultor Moisés Gil, qui ha destacat la minuciositat de Neus i el gust pel dibuix en tots els seus treballs. A més de la coordinadora de la Sala Mutualidad de Levante, Carmina Richard, també s'ha dirigit als assistents el regidor de Cultura, Paco Agulló, que ha reconegut l'esforç de la Mutualidad de Levante per mantindre una programació d'exposicions i per recolzar a joves valors. El fet d'haver triat aquesta temàtica per a la seva primera exposició és, per a Neus Bou, un petit homenatge. Estime les meus raïls i també per conscienciar un poc a la gent ja sobre el modernisme i això, per conscienciar a la gent de que tenim un gran patrimoni arquitectònic i moltes vegades no hi som conscients, perquè el cuidem un poquet més. Neus Bou, durant la seva benvinguda, ha manifestat el seu desig de continuar mostrant el seu treball en altres mostres. Potser puguem veure en la pròxima escultures perquè, com diu, les seues vessants artístiques són diverses. També utilitzo molt el carbonet, sobretot faig retrats, i m'agrada molt l'escultura contemporània, com Chillida i escultors d'aquest temps.